Hola, bona tarda, bon dia a tots i a totes, i encantada de ser avui aquí a Palamós i fer una xerrada amb aquest dia esplèndid i aquí davant del mar. Bé, com es diu el títol de la xerrada, un món d'obesos i famèlics, avui parlem d'això, en aquest món que vivim, de la paradoxa, d'aquest món en el qual vivim, on malgrat avui es produeix més menjar que mai en la història, de fet avui es produeixen aliments per 12.000 milions de persones en el planeta, quan en aquest l'habiten 7.000 milions, malgrat això, un de cada 7 habitants que viuen al món passa gana. Aleshores parlarem de per què això succeeix, per què avui en aquest món de l'abundància la fam continua sent present en molts països del sud, però també a casa nostra. I com vivim en aquest món on hi ha 1.000 milions de persones que passen fam, però a la vegada hi ha 1.000 milions de persones que pateixen malalties vinculades a l'alimentació, a l'obesitat, etcètera, etcètera, no? Tot això succeeix, en primer lloc, perquè com diuen el moviment del 15M i dels indignats, dels quals vosaltres en formem part, no hi ha democràcia tampoc en les polítiques agrícoles i alimentàries. Avui, bàsicament, es produeixen aliments per fer negoci. Els aliments, la seva funció principal, que hauria de ser alimentar-nos, donar-nos de menjar, ha quedat en un segon pla, i avui s'especula amb l'arròs, s'especula amb el cacau, s'especula amb el blat de moro, s'especula amb allò que ens hauria d'alimentar per tal de fer negoci en favor d'una sèrie d'empreses que monopolitzen aquest sector, i en canvi l'element fonamental del menjar, que hauria de ser alimentar-nos, nodrir-nos, ha quedat en un segon terme. Llavors tenim aliments quilomètrics que ens arriben al nostre plat provinent d'altres països, quan es podria produir aquest mateix menjar a nivell local, però no interessa, surt més barat produir-lo explotant els treballadors i les treballadores dels països del sud. Però no només mengem aliments quilomètrics aquí, sinó que també, paradoxalment, en aquest món de la paradoxa, també en els països del sud mengen aliments quilomètrics. En els països del sud també els seus mercats dia a dia han estat envaïts per productes subvencionats de grans multinacionals agroalimentàries, perquè les empreses no els interessava. Això pot semblar una mica contradictori, però ho explicarem. Hem de pensar que cada cop més les grans agroindústries, tant europees com nord-americanes, reben importants subvencions pagades per tots i totes, per tots nosaltres. La política agrícola comunitària, la Farm Bill als Estats Units, sobretot subvenciona els grans terratinents, els grans latifundistes, els grans empresaris de l'agricultura i l'alimentació. I d'una banda subvenciona el fet que tinguin molta terra. Això fa que personatges com la duquessa de Alba, aquesta senyora que de pagesa no en té res de res, sigui una de les principals beneficiàries de les subvencions de la PAC. No? De fet, fa poc va sortir en El Salvador, us vau veure el reportatge, en el qual sortia el fill de la duquessa de Alba, bueno, dient que ells no eren rics, que ells donaven treball, vull dir que ells, bueno, això de les subvencions, vull dir, una presa de pèl, no? va despertar tota una sèrie de mobilitzacions també, a través de xarxes socials, etc. Bueno, la duquessa de Alba, una de les senyores, no?, que rep més subvencions perquè té grans quantitats de terra. Però d'altra banda, també la PAC subvenciona el fet, doncs, que es produeixi molta producció d'uns determinats aliments. No? Es subvenciona la producció de determinats productes, independentment que llavors aquesta sobreproducció es pugui consumir o no a casa nostra. I aquest excedent de producte subvencionat s'acaba venent en els països del sud per sota del seu preu de cost, perquè ha estat subvencionat, i fent la competència deslleial al productor autòcton. Llavors també ens trobem que aquesta agroindústria, a la vegada que d'una banda deslocalitza per guanyar més diners explotant la mà d'obra i les condicions mediambientals en països del sud, a la vegada es beneficia d'importants subvencions que paguem entre tots i totes, subvencions que no reben els petits pagesos, la pagesia familiar ni la pagesia agroecològica, sinó que reben aquests grans terratinents, no? I aquestes subvencions serveixen d'una banda per sobreproduir, i aquest producte es ven, com us deia, per sota del preu de cost en el país del sud, rebentant els mercats i fent la competència des d'allà en els països del sud. Fent que avui, en molts dels països del sud, com Egipte, com Haití, com Somàlia, com Etiòpia, països que ho estan patint, sobretot a la banya d'Àfrica, la situació de gran fam, d'hambruna, eren països, fa uns anys, que eren autosuficients, produint aliments per tal de donar de menjar a tota la seva població. Però avui no, avui són a països que depenen de la compra d'aliments d'aquestes multinacionals, perquè al llarg de dècades de liberalització comercial i d'aquestes polítiques de subvencionar grans empresaris que han envaït aquests mercats en el sud amb els seus productes, s'ha acabat paulatinament amb els productors locals també en aquests països. I per tant veiem com la problemàtica dels aliments quilomètrics tant ens afecta a casa nostra com en els països del sud. I és molt important veure com la lògica d'aquesta globalització alimentària al servei dels interessos privats i del capital bàsicament beneficia els mateixos de sempre, les grans empreses
i empobreix els mateixos de sempre, a la gent amb pocs recursos econòmics, ja sigui aquí com en els països del sud, i a la pagesia, que dia a dia desapareix dels nostres camps, dels nostres territoris. No? Per tant, veiem un primer element que caracteritza aquest model d'agricultura i alimentació, és que és quilomètric. Quilomètric, afectant tant en els països del sud com en els països del nord. Un segon element que caracteritza aquest model d'agricultura i alimentació és un model que, clar, ser quilomètric també està malalt de petroli, podríem dir. És petrodependent, depèn del petroli perquè els aliments viatgin, necessiten grans dosis de combustibles fòssils. I clar, ens hem de preguntar, en un context en el qual el preu del petroli cada cop serà més car, perquè hi ha un context de petroli que es diu el peak oil, no? Que cada cop resultarà més difícil extreure petroli, què passarà quan el preu del petroli augmenti d'una manera molt important i faci que això també repercuteixi un augment del preu del menjar? Evidentment, qui patirà les conseqüències d'això seran també els sectors més desafavorits amb menys recursos econòmics, com ja està passant avui en dia amb l'especulació que es fa del menjar i els preus que augmenten, i bàsicament els que no hi tenen accés són aquells que tenen menys recursos econòmics. Per tant, veiem que és un model malalt de petroli, dependent del petroli, i això evidentment té conseqüències de cara al futur i ens ho hem de plantejar. També és un model d'agricultura i alimentació que acaba amb la biodiversitat i amb l'agrodiversitat. De fet, en els darrers 100 anys ha desaparegut el 75% de l'agrodiversitat, imagineu-vos, el 75% de l'agrodiversitat en tan sols 100 anys ha desaparegut. I això no ho diem aquí els antisistema del 15M, dels indignats, de la gent que surt al carrer, això, com sempre el Felip Puig, no? M'agrada dir-li per tal de desprestigiar el moviment, no? Això ho diu les Nacions Unides. Les Nacions Unides per l'agricultura i l'alimentació, la FAO, reconeix que en els darrers 100 anys ha desaparegut el 75% de l'agrodiversitat, imagineu-vos. I de fet, si aquí preguntéssim a la gent més gran doncs, què consumien quan eren més joves, quins productes anaven a comprar de fruita, de verdura, segurament abans hi havia una gran varietat de melons, de patates, de pomes, d'enciam, de cogombres, i avui en dia això pràcticament ha desaparegut. Perquè bàsicament s'han promogut aquelles varietats que interessaven al mercat. Al mercat li interessava varietats que es poguessin traslladar llargues distàncies, que poguessin viatjar, que malgrat traslladar-se llargues distàncies, doncs tinguessin un bon aspecte i un bon color i un bon tamany. Això és el que ha primat. Aquelles varietats que implica que s'han dedicat més esforços per tal de cultivar-les no interessaven. Això ens ha portat a que avui, per exemple, a l'estat espanyol, el 95% de la llet que consumim prové d'un sol tipus de vaca, la Frisona Holstein. I què passa si un dia aquesta vaca doncs, pateix una plaga, una enfermetat? Quina llet veurem? Això que ens han dit des del sistema que aquest model d'agricultura i alimentació i de supermercats doncs, permet més varietat de consum, més varietat alimentària, és mentida. És un mite sobre el qual s'ha construït aquest model, però no és cert. És un model en el qual cada cop tenim menys opcions per comprar menys varietats. No? I és important desmascarar aquesta cara oculta d'aquest model d'agricultura i alimentació que de fet ens venen com el millor dels possibles i no és així, perquè veiem que és quilomètric, que és irracional, que està malalt del petroli, que acaba amb l'agrodiversitat, però no només això, també acaba amb aquells i aquelles que viuen i treballen de la pagesia. Perquè avui en dia la pagesia pràcticament està en extinció a casa nostra a Catalunya. No sé si sabeu el percentatge de població activa de gent que treballa i que es dedica a treballar al camp. És tan sols, no arriba ni el 2% de població activa que es dedica a la pagesia, imagineu-vos. Si això és així, ens hem de preguntar doncs, qui ens posa el plat a taula, qui ens alimenta, si no hi ha qui treballi la terra, qui treballa els nostres camps. Doncs avui, bàsicament, qui ens dona de menjar no són els pagesos ni les pageses, que cada dia van desapareixent a casa nostra més, sinó són les multinacionals, un grapat de multinacionals que monopolitzen tota la cadena agrícola i alimentària. Una sèrie de multinacionals com Cargill, Monsanto, que monopolitzen el mercat de les llavors i les privatitzen i fan pagar per les mateixes. Una sèrie d'empreses com Kraft, Nestlé, Danone, que monopolitzen la transformació dels aliments. Supermercats com Carrefour, El Campo, El Corte Inglés, Eroski, que aquests monopolitzen la distribució del menjar. Aquests són els que ens donen de menjar, ens alimenten. I està clar que aquests el que busquen és bàsicament guanyar diners i que no els interessa pas la nostra seguretat alimentària, el fet que mengem d'una forma sana i saludable, que hi hagi pagesos i pageses que cuiden del territori. Això no els interessa. I per això ens trobem que aquest model d'agricultura i alimentació al servei d'aquestes multinacionals que monopolitzen tota la cadena ens ha portat a aquesta situació de crisi alimentària. Aquesta situació en el qual un món de l'abundància del menjar, una de cada 7 persones en el planeta passa gana. Perquè els aliments bàsicament són utilitzats per aquestes multinacionals per guanyar diners i per fer negoci. No?
I per tant, doncs, veiem aquestes característiques del model agrícola alimentari, però no s'acaben aquí els impactes d'aquest sistema. Perquè no és només un sistema que avantposi interessos particulars, privats, comercials, en definitiva interessos d'aquestes empreses del capital a les necessitats col·lectives i de la gent i al respecte al planeta, sinó que també és un sistema que menys té, aquest sistema agrícola alimentari, que menys té, invisibilitza el treball de les dones. Hem de pensar que avui en dia, en aquest món de les paradoxes, que com dèiem abans, els obesos i els famèlics, de la fam i de la gent que viu amb problemes per sobrepès també vinculats a l'alimentació, ens trobem que també qui més treballa a la terra és qui més passa gana. Les dones, que són sobretot en els països del sud, a l'Àfrica, un 85% de la producció del menjar està en mans de les dones, juntament amb els infants, són els que més pateixen gana i pateixen fam crònica. I clar, ens hauríem de preguntar això, per què passa, com pot ser? Perquè les dones treballen la terra però no tenen la propietat de la terra. Treballen la terra però no tenen accés al crèdit. I això fa que malgrat que treballin la terra, moltes vegades no tenen accés al fruit d'aquell treball en la terra. I això no només passa en els països del sud, sinó també a casa nostra. Quantes pageses durant anys han treballat al camp, però no han cotitzat a la seguretat social, no han cotitzat per cobrar l'atur, no han cotitzat per la jubilació. I per tant, quan plantegem alternatives a aquest model agrícola alimentari, no només cal fer-ho des d'una òptica anticapitalista, en el sentit de que és combatre aquesta lògica usurera del sistema capitalista que van posar interessos particulars a necessitats col·lectives, sinó que també cal combatre la lògica d'un sistema patriarcal que, com deia abans, ha invisibilitzat el treball que les dones en la pagesia han fet durant segles i a la vegada doncs, ha menys tingut i supedita i menys té doncs, el treball de les dones. No? I per tant, també una alternativa per tal de democratitzar el model agrícola alimentari actual passa per tenir una perspectiva feminista i de gènere. Jo crec que això també és molt important tenir-ho present. I també, en darrer terme, no, sobre els elements que caracteritzen aquest model d'agricultura i alimentació, hem d'afirmar que és un model d'agricultura i alimentació que ens posa malalts. Ens posa malalts. I ens posa malalts perquè, evidentment, si som el que mengem, i mengem productes fitosanitaris, insums químics, transgènics, tot això té un impacte en la nostra salut. I cada vegada hi ha més estudis que ho demostren. Hi ha una directora francesa que es diu Marie-Monique Robin, que va fer el documental El Mundo Según Monsanto, no sé si l'haureu vist, un documental molt interessant que destapa els interessos d'aquesta gran multinacional Monsanto a l'hora de monopolitzar les llavors. I el seu últim treball es diu El nostre verí quotidià, Nuestro veneno cotidiano, que han fet un llibre i ara estan buscant de traduir el documental al castellà. Però que justament planteja això de com allò que consumim doncs, ens posa malalts i fa que avui en dia productes cancerígens com l'aspartam el tinguem doncs, en la Coca-Cola Diet aquesta que hi ha o en d'altres productes o l'impacte en la nostra salut també que tenen la sacarina o d'altres i que quan es plantegen alternatives també des del moviment pagès i combatiu a casa nostra tenim l'experiència, no sé si el coneixeu, del pagès de l'Estèvia, d'en Josep Pàmies que des de fa anys treballa a Balaguer en l'agricultura ecològica però també en plantes medicinals que serien una alternativa doncs, a les productes de les farmacèutiques quan planteja productes com l'estèvia que és una planta edulcorant que permetria i ajudaria les persones que pateixen diabetis i tot això doncs aquesta planta està prohibida comercialitzar-la a nivell de l'estat espanyol està prohibida i per què està prohibida? Perquè les grans multinacionals de la indústria farmacèutica no els interessa no els interessa que ens puguem curar no els interessa que hi hagin alternatives a aquells productes no? que al final a vegades també ens acaben fent malalts crònics no? els diabetis és això, els diabètics aleshores és molt important senyalar també que una de les conseqüències d'aquest model agrícola alimentari té efectes en la nostra salut i cada vegada hi ha més malalties vinculades a al·lèrgies que abans no existien i avui existeixen no? i per tant veiem que aquest model d'agricultura i alimentació que ens venen com el millor dels possibles de fet ens ho diuen, per acabar amb la fam del món cal, i en el context actual de crisi alimentària ens diuen, cal més agricultura industrial, més agricultura transgènica, més productes fitosanitaris, amb això acabarem amb la fam del món. Però clar, això és mentida, perquè són les polítiques que ens han portat a aquesta situació de fam. Com les causes de la fam poden ser les solucions? És impossible. Però és que és el mateix mantra que repeteix amb la situació de crisi econòmica. Se'ns diuen que per acabar amb la crisi econòmica cal precaritzar els nostres llocs de treball, cal flexibilitzar encara més el mercat laboral, cal liberalitzar més el comerç i les finances. Tot això ens ha portat a aquesta situació de crisi econòmica. Això no és una alternativa, però evidentment és el que els interessa a aquells que estan al capdavant de les principals empreses del país, ja siguin agroalimentàries, ja siguin financeres o d'altre tipus.
és el que els interessa a aquests empresaris, que per desgràcia compten amb la beneplàcia i el suport d'aquells que estan a les institucions. Això ho assenyala moltes vegades el moviment del 15M, com la dinàmica de portes giratòries, aquells que avui estan al Congrés, l'endemà un cop pleguen, formen part i comencen a engrossar els consells assessors de les principals empreses del país. I això fa poc va sortir publicat en els mitjans, i viceversa. No? Per tant, no ens ha de sorprendre aquesta complicitat entre aquells que ostenten càrrecs públics, no?, i els interessos privats i empresarials. Doncs això també passa amb el model agrícola i alimentari. Jo podríem posar algun exemple, mira, ja que parlem d'aquesta qüestió. Hem de pensar que l'actual, la que és ministra de Ciència i Innovació en Funcions, no?, la senyora Cristina Garmendi, al capdavant doncs, del Ministeri aquest, un dels ministeris que més promou l'agricultura i la indústria transgènica, abans d'ocupar aquest càrrec aquesta senyora, era la presidenta d'un dels principals lobbies protransgènics de l'Estat. Evidentment, no ens ha d'estranyar que llavors facin les polítiques que facin. I molts exemples com aquest podríem posar en d'altres àrees. No? Tot això per dir que aquest model agrícola alimentari no funciona, és un model d'agricultura i alimentació que ens posa malalts, que acaba amb la pagesia, que acaba amb un món rural viu, que acaba amb els sabers, amb la diversitat de l'agricultura i l'alimentació, i que, per tant, malgrat que ens diguin que és el millor sistema possible, tots i totes sabem que és mentida, i almenys així ho demostren doncs les dades. A partir d'aquí, voldria plantejar com és que hem arribat fins a aquesta situació, com és que hem arribat en aquesta situació en el qual doncs, els aliments s'han convertit en mercaderia i ens trobem enfrontant-nos a aquest model d'agricultura i alimentació totalment irracional, que no té cap mena de sentit. No? Com hem arribat fins aquí? Doncs, en primer lloc, cal dir que cada cop més els recursos naturals, el que és la terra, l'aigua, les llavors, allò que ens dona de menjar, el primer element per tal de poder produir aliments, doncs s'ha anat privatitzant al llarg de les últimes dècades. Cada cop més utilitzant la terra per especular. I suposo que aquí no us hauré d'explicar cap novetat, no? Perquè segurament molts dels indrets on ara tenim tot aquest reguitzell d'hotels, de pisos o de segones residències, doncs fa uns anys eren terres i camps de cultiu. No? Almenys jo d'on vinc al Vallès és així, al Maresme, en molts altres indrets. No? S'ha especulat amb la terra per fer negoci. I encara sembla que es donen diners, no?, aquells que tenen grans terres, els grans terratinents. No? S'ha especulat amb la terra i així ens va. No? D'altra, perquè avui dia també ens trobem que molta gent jove que vol tornar a l'agricultura i a l'agricultura ecològica no té accés a la terra. Aquest és un dels problemes més grans que enfrontem. No hi ha accés a la terra, i no perquè no hi hagi terra. De terra encara n'hi ha alguna, privada o pública, però és que abans prefereixen deixar-la en desús esperant una nova requalificació urbanística i fer negoci en lloc de donar-li un ús i una finalitat social. De la mateixa manera que s'especula amb els pisos buits, també s'especula amb el territori, amb la terra i amb allò que ens hauria d'anar de menjar. I el mateix ha passat amb l'aigua, amb les llavors. Les llavors cada cop més s'han anat privatitzant, es posen patents en les llavors. Ara els pagesos doncs, no poden entre ells comprar-se i vendre llavors, i no, això està prohibit. Si un pagès ven llavors un altre pagès, això està perseguit, no? I, bueno, l'altre dia estava a Canàries i m'explicaven que havien trobat una varietat de llavor antiga que ara ells volien patentar, no?, una associació de pagesos d'allà, però, bueno, patentar una llavor per part d'ells era un procés llarguíssim i el que tenien, doncs, que en aquest procés tan llarg, Monsanto se'ls hi adelantés i els hi patentés la llavor que volia patentar. I, evidentment, un cop Monsanto patenta aquella llavor, si tu la vols fer servir, has de pagar Monsanto. S'han anat privatitzant les llavors. Allò que abans era un dret, avui ja no ho és. I això ens passa en molts àmbits de la nostra vida, ho sabem, no? Però també amb l'agricultura i l'alimentació. Llavors, tot això és una de les causes que genera la situació de fam al món. Perquè en la mesura que aquests recursos naturals que ens haurien de donar de menjar es privatitzen i bàsicament s'utilitzen per fer negoci i has de pagar pels mateixos quan abans es podien intercanviar, es millorava a partir del saber col·lectiu, doncs això, evidentment, és una de les causes d'aquesta situació de vulnerabilitat alimentària. No? Això en primer lloc, la privatització dels recursos naturals. En segon lloc, una altra causa que ens ha portat fins a aquesta situació, les polítiques de liberalització comercial que s'han vingut fent al llarg de les últimes dècades, els anys 80, 90. Us explicava, no?, el cas de molts països del sud, que els seus mercats estaven envaïts, no?, per productes de multinacionals nord-americanes, europees, etc. No? Tot això s'ha pogut fer perquè al llarg de la dècada dels anys 80, 90, molts països del sud es va aplicar els coneguts com programes d'ajustament estructural. No sé si us sonarà, la crisi del deute de principis dels anys 80, els països van afrontar una situació de crisi, necessitaven liquiditat i el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional van decidir ajudar, entre cometes, aquests països, bueno, ajudar a caure, podrien dir, no? Perquè bàsicament el que van fer va ser donar-los crèdit perquè paguessin el deute a canvi
de que apliquessin unes determinades polítiques econòmiques, comercials. En els termes econòmics, les polítiques consistien doncs, en precarització dels drets laborals, privatitzar els serveis públics i retallar inversions en sanitat, en educació, en temes de vivenda. Bé, no us vaig explicar res de nou perquè ara una mica aquestes polítiques estan arribant aquí a casa nostra. No? L'FMI també diu que rescata plans de rescat a Grècia, i més que rescatar els grecs, el que rescata és la banca alemana i francesa, que és la que té el deute públic grec. No? Doncs aleshores, una mica, aquestes polítiques que ara estan arribant aquí a casa nostra durant dècades s'han vingut aplicant en els països del sud, a l'Àfrica, a l'Amèrica Llatina, a l'Àsia. I hauríem d'aprendre de la lluita d'aquests pobles, que en el seu moment alguns d'ells van dir nosaltres no volem pagar un deute que no ens correspon, perquè hem de pagar un deute que ha anat a enriquir els bancs, a les empreses, i que l'únic que ha implicat per nosaltres és que hem de pagar els interessos d'aquest deute i, a més, hem de patir unes polítiques d'ajustament que ens apliquen perquè ens han donat aquest crèdit que no ens beneficia. No? I en països com Argentina, com Equador, van decidir no pagar el deute. A Equador van fer una auditoria del deute per declarar quin era legal i quin era il·legal, i el no legal no el van pagar. I Argentina, després del Corralito, l'any 2002, va decidir fer impagament del deute. Impagament del deute i renegociar quin deute pagaven i quin no. Ara, quan això es planteja a Grècia, sembla que els mercats, no? Que no, sembla que no tinguin ni noms ni cognoms, i és mentida, tenen noms i cognoms, sembla que tot s'ensorrés si Grècia no paga. No? I en canvi hem vist que el cas d'Islàndia, un cas molt més silenciat, que ha decidit no pagar part dels interessos que li reclamava determinades banques angleses i holandeses, i sembla que s'està recuperant més ràpidament de la crisi que d'altres països. No? Per tant, també hem de començar a aprendre d'aquestes experiències a l'Amèrica Llatina, d'aquests programes d'ajustament estructural i de la resistència respecte als mateixos i de no pagar el deute d'aquests països. I tot això ho explicava perquè aquests plans d'ajustament estructural, més enllà d'aquestes retallades en termes econòmics i socials, en temes d'agricultura i alimentació, van implicar doncs, una sèrie de polítiques de liberalització comercial. Una sèrie de polítiques que van forçar aquests països del sud a obrir els seus mercats. Eliminar, doncs, les taxes aduaneres. Obrir aquests mercats a la introducció de producte barat d'aquestes multinacionals subvencionades que abans us explicava. I, evidentment, amb tot això, evidentment, va ser el gran negoci per a aquestes empreses. No? I països com Haití, que als anys 70 Haití era autosuficient en la producció d'aliments, d'arròs, per alimentar tota la seva població. A copi d'aquestes polítiques que van erosionant la seva agricultura local, no? Perquè també van fer o forçar aquests països a especialitzar-se en la producció de cacau, en la producció de cotó, en la producció d'arròs, en funció del país, de cada un d'aquests indrets, per l'agroexportació, no per alimentar els seus pobles, i van forçar que terres que eren de cultiu diversificat acabessin en mans d'empresaris per l'agroexportació. No? Doncs tot això ha fet que països com Haití, que als anys 70 donava de menjar tot el seu poble, avui sigui totalment dependent de la compra de menjar de multinacionals estrangeres agroalimentàries, que avui Haití sigui un dels principals compradors d'arròs de les multinacionals arrosseres dels Estats Units. Evidentment, aquí van beneficiar aquestes polítiques d'ajustament estructural i de liberalització comercial a les empreses agroalimentàries del nord en matèria agrícola i alimentària. I això també fa que països que avui pateixen aquesta situació de fam total com Somàlia i Etiòpia, en els anys 70 també eren autosuficients produint aliments. Per tant, veiem que les causes de la fam tenen molt a veure amb una sèrie de causes polítiques, amb l'expoli dels recursos naturals que s'ha fet d'aquests països al llarg de dècades. Que quan ara veiem les imatges de la fam a l'Àfrica, aquestes imatges que surten pels mitjans de comunicació, no? Veiem aquestes imatges. Clar, aquestes imatges moltes vegades sembla que una fatalitat afecti aquests països. Sembla que la fam tingui a veure amb una sèrie de fenòmens meteorològics, de les sequeres. Quan els països que avui més pateixen sequeres són Alemanya, Estats Units i Austràlia. Són els països que més pateixen sequeres avui en dia al món i no pateixen pas fam. Perquè la fam té a veure amb una sèrie de causes polítiques i de causes estructurals. Com us deia, d'una sèrie de polítiques que s'han vingut fent al llarg de dècades en aquests països del sud que els han expoliat els seus recursos i també de la privatització d'aquests recursos naturals. I és molt important, doncs, quan el discurs moltes vegades ens desperta una, a través dels mitjans de comunicació, aquesta visió que hem d'ajudar doncs, els pobres en els països del sud, aquesta visió més assistencial, de beneficència, caritativa, hem de dir, bueno, evidentment hem de ser solidaris amb aquests pobles del sud, però és que les causes de la pobresa les tenim aquí al nord i tenen a veure amb l'usura d'aquestes empreses, d'aquesta banca, d'aquestes agroindústries que bàsicament busquen fer negoci amb el menjar en aquest cas concret. I tenen conseqüències dramàtiques en els països del sud que fan que hi hagi gent que al final ja no pugui accedir al menjar, però també tenen conseqüències en cada cop més persones a casa nostra que no poden accedir al menjar també i que passen gana. No? I que per tant hem de tenir una perspectiva de justícia social, econòmica i mediambiental davant de situacions com la crisi i la fam avui a l'Àfrica. No?
Aleshores, també continuant amb aquestes causes que ens han portat a aquesta situació, explicava el tema de la privatització dels recursos naturals, de les polítiques de liberalització comercial, una última causa que jo crec que és molt important, o bueno, en diré, n'explicarà un parell més, un parell de causes tenen a veure, d'una banda, amb com la cadena agrícola i alimentària cada cop ha anat quedant en mans de menys empreses i ha estat sent monopolitzada, i que si aquí veiéssim la gent doncs, que teniu ja més cabell blanc, o que us en falta una mica perquè teniu molta joventut acumulada a les espatlles, no? Perquè encara que ens diguin que això de la indignació es passa amb l'edat i que és una qüestió de joventut, sabem que és mentida, no? Amb l'edat l'únic que es fa és acumular més indignació i més malestar, no? Doncs, si us preguntéssim a vosaltres quan éreu més joves on anàveu a comprar, com consumíeu, doncs segurament hi havia una relació molt més directa amb qui produïa el menjar, no? On podia anar a comprar al mercat, al pagès, a la pagesa, li podia preguntar si els ous eren frescos o no, quan havia collit aquells tomàquets o aquell enciam, llavors el pagès o la pagesa contestava el que voldria, no? Però almenys li podien preguntar. Però avui en dia, si tu vas al supermercat, a qui li preguntes per d'on venen els ous, si són frescos o no, a qui li demanes d'on ve el producte, a ningú. No? S'ha produït un allargament de la cadena agrícola alimentària. Una cadena que abans era molt més directa i molt més estreta s'ha anat allargant fins a tal punt que els consumidors hem perdut total autonomia a l'hora d'incidir la cadena, i els pagesos també no poden incidir en la mateixa, no? I que, per tant, aquesta cadena que s'ha anat allargant bàsicament ha quedat en mans d'unes poques multinacionals que, com deia abans, monopolitzen les llavors, monopolitzen la transformació del menjar, la distribució en els supermercats. Hem de pensar que avui la distribució del menjar, ens trobem que 7 empreses a l'estat espanyol controlen el 75% de la distribució dels aliments. Que en la cadena comercial hi ha un lloc que s'estrenc, hi ha un embut, i aquestes empreses determinen a quin preu paguem el producte al súper i a quin preu ells paguen el producte al proveïdor. I es dona la paradoxa que el pagès o el proveïdor cada cop rep menys diners i nosaltres paguem més car el producte. Està clar que aquí hi ha algú que fa negoci monopolitzant aquesta cadena, no? I aquesta és una altra de les causes d'aquesta situació de fam, que ja no podem decidir ni com a consumidors allò que mengem, ni com a pagesos i pageses, i de fet també els propis estats ja no poden a vegades decidir en relació a les polítiques agrícoles i alimentàries, no? O quan poden decidir prefereixen abaixar el cap i seguir supeditar-se als interessos privats, no? És una altra de les causes. I una última causa que ens ha conduït a aquesta situació i més actual és l'especulació que es fa amb el menjar, l'especulació amb els aliments, no? Els mateixos que en el seu moment van especular amb els .com, no sé si en recordareu, ara fa uns anys, amb internet, que ara van especular també amb la vivenda i ens van portar a la crisi de les hipoteques subprime, no? Aquests ara estan especulant amb els aliments. Perquè què hi ha de més estable que el menjar? Perquè tots i totes hem de menjar cada dia. I especulen amb matèries primes alimentàries, doncs, com el blat de moro, amb matèries primes i alimentàries com l'arròs, com la soja o com molts d'altres, no? I especulen per fer negoci. I això és el que ha produït que en països també com Etiopia o Somàlia, productes bàsics com el blat de moro o el sorgo vermell, en els darrers anys s'han augmentat el seu preu un 100%. I per tant hem de pensar que en països on les comunitats i les famílies destinen un 80% dels seus ingressos a comprar menjar, si aquests aliments augmenten un 100%, com compres el menjar? No pots. Això va fer que l'any 2008, per exemple, a Haití s'acabés generalitzant el consum de tortitas de barro con sal per enganyar la gana. No? Un país que, com us deia, als anys 70 era autosuficient produint aliments per donar de menjar a tota la seva població, no? I aquest preu tan gran, que ha augmentat de forma tan important el preu dels aliments, és perquè s'ha especulat amb les borses. El preu d'aquests cereals es decideix en les borses internacionals, la de Chicago o en els mercats de futurs. Però això ja passa des de fa molts anys. En el segle XIX això ja es va començar a crear. Inicialment això era un mecanisme que permetia al pagès garantir-li el preu del seu producte futur, que independentment que com anés a la collita, sabia que futur aquell producte el tenia venut a tal preu. No? Era un preu, un mecanisme de garantia. Però fruit de la liberalització que s'ha anat fent al llarg de les últimes dècades, en els últims temps, no, i s'ha aguditzat encara molt més, tota una sèrie de companyies d'assegurances, fons d'inversió, bancs, han entrat en aquests mercats de futur on es compren i venen aquestes mercaderies i les han començat a comprar i vendre no en funció de l'oferta i la demanda real, sinó per fer negoci. Llavors tu compres un producte futur a aquests mesos, a aquests anys, a un preu, i esperes al cap d'un temps vendre el més car i fer negoci, no en funció de l'oferta i la demanda, per especular. I això ha generat una cadena d'especulació que ha repercutit en última instància en l'augment del preu del menjar en les famílies i encara més en els països del sud. Aquí potser el preu del menjar augmenta, però només destinem un 20% dels nostres ingressos a comprar menjar. Per tant, encara que pugi, podem comprar el preu d'aquests aliments. Però els països del sud, com us deia, no.
I això que ens pot semblar tan abstracte, hem de pensar que en podem ser còmplices sense saber-ho. Fa poc, Catalunya Caixa, no? La cambra bancaritzat, no? Caixa de Catalunya, que la van bancaritzar amb els nostres impostos de tots i totes, no? Socialitzant les pèrdues, però els beneficis són privats, doncs aquests senyors de Catalunya Caixa tenien un dipòsit que anirà un dipòsit 100% natural. És un dipòsit 100% natural, que estava anunciat allà amb unes fulletes aquestes de blat de moro, uns granets de cacau, no? Que deies, ostres, això serà, bueno, una cosa ecologista, no? Potser. Què va? I quan llegies la lletra petita veies que oferint aquest producte als seus clients perquè invertissin els seus diners i els deien, si tu inverteixes els teus estalvis aquí, doncs et donarem una rendibilitat d'X%, era bastant elevada, perquè tu invertiràs en la compra i venda d'aliments, en la compra i venda de productes com el blat de moro, cacau, que en els últims temps han vingut sent revaloritzats i pujant molt el valor, i per tant és una inversió segura, inverteix aquí. Famílies, persones, no?, amb bona fe, bueno, invertirem aquí. I amb això s'estava especulant amb el menjar, i això és un producte que oferia Catalunya Caixa. Per tant, això que ens pot semblar tan abstracte, sense voler podem acabar sent còmplices, no? Perquè aquesta banca, evidentment, l'únic que li interessa és guanyar diners, i sí, ho pot fer a costa de tots i totes, doncs així ho fa, no? Aleshores, l'especulació dels aliments ha sigut una altra de les causes, sobretot d'aquesta crisi alimentària més recent, la del 2008, que va afectar molts països, però també la que avui afecta a la banya d'Àfrica, no? Clar, davant de tot això, davant d'aquest escenari de model d'agricultura i alimentació tan irracional, no?, davant l'usura d'aquest sistema que només busca fer diners, què podem fer? Doncs és molt important tenir en compte que podem fer coses i que hi ha alternatives. Perquè si una cosa vol el sistema capitalista és que ens quedem a casa sentats al sofà mirant la televisió. La resignació i l'escepticisme és la gran victòria del sistema. I per això durant dècades s'ha vingut dient aquell lema que ja deia la Thatcher d'Altina, no? There is no alternatives, no hi ha alternatives, no? Però tot això sabem cada cop més que és mentida. I de fet, afortunadament, el moviment del 15M ha trencat un cert escenari de resignació i d'escepticisme que hi havia a casa nostra, i que bevent de les revoltes del món àrab i de la primavera àrab ens ha tornat la confiança en que l'acció col·lectiva serveix i és útil per canviar les coses, que si ens organitzem almenys podem intentar canviar les coses, no? El sistema ens diu, bueno, i què aconseguireu? Bé, no sabem com acabarà aquest combat entre els de baix i els de dalt, no? No ho sabem, però està clar que si no donem aquest combat, si no ens mobilitzem, no sortim al carrer, hem perdut davant mà. I per tant, no, és molt important plantejar que hi ha alternatives també en aquest sentit des d'una perspectiva de l'agricultura i l'alimentació. Però en aquest model d'agricultura i alimentació dominant hi ha alternatives que passen pel que es coneix com la sobirania alimentària. Això de sobirania alimentària és una paraula que diríem que és poc atractiva, no? Això de sobirania alimentària, què vol dir, no? I la pròpia paraula, de fet, ho explica. Ser sobirans, tenir la capacitat de decidir en relació a l'agricultura i l'alimentació. Que qui decideixi allò que mengem no siguin quatre multinacionals que monopolitzen la cadena agrícola alimentària, sinó que siguem nosaltres, que en funció de les nostres necessitats alimentàries puguem decidir allò que mengem, que puguem decidir alimentar-nos de productes no transgènics, si així ho volem, que la terra sigui per qui la treballa, no per qui especula amb la mateixa. Aleshores, bàsicament, la sobirania alimentària s'ha plantejat com un paradigma alternatiu a un model d'agricultura i alimentació que ens ha conduït a aquesta situació de crisi alimentària. I la sobirania alimentària vol dir això, vol dir apostar per una agricultura local, tant aquí com en els països del sud, de proximitat, una agricultura en mans d'aquells que cuiden de la terra i que no especulen amb la mateixa, una agricultura que implica combatre aquestes polítiques d'aliments quilomètrics, que implica trencar amb aquesta lògica de polítiques de liberalització comercial que defensa el Banc Mundial, l'FMI, tot això és la sobirania alimentària. I clar, tot això de la sobirania alimentària pot quedar una mica abstracte, no? A vegades quan dius, ostres, això de sobirania alimentària, no? Com ho podem portar a la pràctica? I m'agradaria acabar la xerrada, doncs, amb algunes idees de com podem portar aquesta sobirania alimentària i aquesta alternativa a la pràctica en el nostre dia a dia i en la vida quotidiana. Val? Aleshores, crec que per portar a terme aquesta alternativa a la pràctica en relació al tema del consum, ens hem de començar a plantejar el nostre model de consum. Ara venen festes de Nadal, i tots i totes veiem en la televisió com només fan que anunciar-nos colònies, televisions, perfums, joguets per nens i per nenes, no? I sembla que quan més consumim, més feliços serem, o per demostrar el nostre afecte, hem de gastar més diners per tal de mostrar, doncs, aquest carinyo. I tot això és mentida, no? De fet, portem a terme un consum irracional, superflu, no necessari, i si tothom, a tot el món, consumissin com ho fem els catalans i les catalanes, caldrien dos planetes i mig de terra. És totalment insostenible, no? Però hem de pensar que el propi sistema capitalista li interessa produir de forma generalitzada tota una sèrie de mercaderies i després necessita que algú les compri. Però aquest sistema consumista és la base també del propi sistema en el qual avui vivim.
I per això aleshores ens ha de fer creure que necessitem més per ser més feliços, i aquesta insatisfacció, malgrat que ens diguin que quedarà satisfeta amb el consum, mai queda satisfeta. Se'ns crea una sèrie de necessitats artificials. Ens hem de comprar, ens hem de canviar la roba cada temporada per anar més moderns, més modernes. Ens cal un mòbil d'última generació, no? Una televisió de plasma. Quants de nosaltres ja podríem viure sense telèfon mòbil? No? Se'ns crea una sèrie de necessitats artificials perquè el sistema funcioni. Però a la vegada, si tu ets una persona molt conscienciada i dius, mira, és que jo vull viure amb l'austeritat més absoluta, intentaré combatre aquest sistema. Bueno, el sistema també t'ho posa difícil, clar. El sistema és intel·ligent, no? Per això encara no l'hem aconseguit tombar. Doncs, què fa el sistema? Doncs produeix a partir del que es coneix com la obsolescència programada. Que si la paraula sobirania alimentària era poc sexy, obsolescència programada, ja no us dic, no? Si intenteu dir obsolescència programada quatre vegades seguides, aviam si no us entrebanqueu, no? I què vol dir això de l'obsolescència programada o obsolescència planificada? Doncs bàsicament vol dir que es produeix els productes perquè es facin malbé, perquè tinguin data de caducitat, perquè al cap d'aquests temps ja no funcioni. No sé si heu vist el documental Comprar i llançar de la directora Cosima de Noritzer, alguns de vosaltres sí. Doncs bé, pels que no l'heu vist, m'agrada sempre explicar una anècdota que surt en el documental, que la pel·lícula comença aquest documental amb un xicot que se li espatlla la impressora, que la impressora deixa de funcionar de cop i volta, no, se li espatlla. I bueno, ell l'intenta arreglar. Bueno, intenteu arreglar una impressora. On la porteu a arreglar una impressora? Bueno, doncs l'intenta portar a arreglar la impressora. I va a un lloc, va a l'altre, demana aviam si li poden arreglar la impressora, i li diuen, què has d'arreglar una impressora? Si costarà, pel que costarà arreglar-la, entens, pagar una miqueta més, una de nova, amb més prestacions, que t'anirà més ràpid i et funcionarà millor. Però el tio és tossut i intenta arreglar la impressora. Total, què passa? I és interessant perquè el documental acaba com comença, amb aquesta anècdota. Llavors, els que no heu vist el documental, potser us aixafo el final, però ja em perdonareu perquè crec que val la pena explicar-lo, i com que hi ha moltes anècdotes diferents en el documental, us animo a mirar-lo. I el documental acaba amb que el xicot, no, es posa en contacte amb un hacker rus que li envia un xip per internet, ell instal·la aquest xip a l'impressora i l'impressora torna a funcionar. Perquè l'impressora no és que estigués espatllada, estava programada perquè al cap d'aquestes impressions ja no funcionés més. Per tant, jo crec que és un dels exemples emblemàtics de com es produeixen molts productes perquè s'espatllin i n'hagis de comprar de nous. Per tant, encara que tu decideixis combatre aquest sistema amb l'austeritat més absoluta, és que cada cop t'ho posa més difícil. I totes aquestes deixalles que es produeixen, tecnològiques, no les veiem aquí a Palamós. Se'n van als països del sud, contaminant la terra, l'aigua, en aquests països, i això també surt en aquest documental. No? Perquè, evidentment, no? Vivim en un sistema que produeix, produeix, ens fa comprar, però potser ens hem de començar a plantejar que potser podem viure millor amb menys. No? Això d'una banda. Hi ha un element de responsabilitat individual i és important qüestionar-nos aquest model. Però també és important tenir en compte que a vegades ens volen fer còmplices i culpables d'un model i d'un sistema que ens acaben imposant. Perquè molta gent diu, bueno, és que hi ha societat de consum perquè la gent vol consumir. Bueno, però és que si analitzem, és que encara que no ho vulguis consumir, t'obligeixen a consumir. T'obliguen a consumir. Perquè fan que els productes s'espatllin i n'hagis de consumir. Per tant, moltes vegades ens volen fer culpables d'unes polítiques que ens han vingut, culpables o còmplices, unes polítiques que ens han acabat imposant perquè el sistema el beneficia i unes determinades empreses el beneficien. I és el mateix que passa amb la crisi econòmica actual, no? Que se'ns diu que, clar, com que aquí les famílies han viscut per damunt de les seves possibilitats, s'han hipotecat, que hem viscut l'època del guateque, doncs que ara hem de pagar tots i totes els plats trencats. Però clar, dius, bueno, aquí qui ha viscut per damunt de les seves possibilitats? Les famílies a les quals se'ls regalava crèdit perquè la banca li interessava, li regalaven crèdit, no 100% per comprar-se el pis, sinó 120% perquè a banda del pis es comprin la tele de plasma i el frigorífic i no sé quantes coses més. No? Vull dir, qui ha viscut per damunt de les seves possibilitats han sigut el sistema bancari, financer, amb el suport dels polítics, i avui nosaltres hem de pagar els seus plats trencats. No? I per això és molt important començar a desmentir aquelles mentides que ens venen com veritats absolutes, fent-nos còmplices d'un sistema i d'unes polítiques que ells han decidit i que només els beneficien a ells. No? Jo crec que això és molt important, no? Desmentir aquestes mentides que ens venen com a veritats. Però bueno, igualment, a través del tema del consum sí que ens l'hem de plantejar, no? Evidentment, malgrat que sigui una qüestió estructural, hem de qüestionar aquest sistema i aquest consum. No? Però està clar que nosaltres no canviarem el món només amb canvis individuals. Aquí el moviment del 15M, els indignats a Palamós, ho teniu clar i per això organitzeu actes, us reuniu de tant en tant, no? Perquè, evidentment, els canvis estructurals de paradigma són canvis col·lectius. És fruit de que ens organitzem. El sistema intenta individualitzar-nos
precisament per fer-nos més dèbils. Però la nostra força està en la unió, és allò que deia la bola de cristal, no? Solo no puedes con amigos sí, no? Doncs això és precisament el que fem dia a dia, no? Sols no podem, però si ens ajuntem podem canviar les coses. Aleshores, els canvis està clar que són col·lectius. I com podem portar a terme canvis col·lectius en l'àmbit de l'agricultura i de l'alimentació? Doncs a través d'experiències com grups i cooperatives de consum. Amb el tema de l'agricultura i l'alimentació, doncs hi ha moltes experiències que sorgeixen de gent d'un poble, d'una ciutat, d'un barri, que s'organitza i decideix comprar directament a un pagès o una pagesa, plantejant un model de consum alternatiu, no? Evitant intermediaris, donant suport a un model de pagesia combativa, de pagesia que defensa el territori, doncs donant suport a un model de pagesia, això, que cuida de les nostres terres, pagant un preu digne al productor, establint relacions de confiança i de solidaritat entre el camp i la ciutat. I són experiències viables, alternatives, i avui en dia a Catalunya hi ha més de 150 grups i cooperatives de consum. Quan fa 10 anys només n'hi havia una dotzena, perquè cada cop més la gent ha vist que hi ha alternatives també a l'actual manera de consumir i de produir, que ens posa malalts, que acaba amb el territori, etc, etc. No, per tant, els grups i les cooperatives de consum són una alternativa, jo no sé si aquí a Palamós n'hi ha alguna, si no n'hi ha, sí que n'hi ha, em diuen, doncs pels voltants, doncs us animaria a formar-ne part o a impulsar-ne una a Palamós, perquè bueno, són experiències que, a banda de menjar bé i de menjar millor i per tant anar a menjar al metge, també permeten donar suport a un model de pagesia combativa als nostres pobles i ciutats, no? Però també hem de tenir en compte que no només en grups i cooperatives de consum canviarem el món, no? Evidentment el món és molt més complex de canviar-lo, i experiències com els grups i cooperatives de consum són un engranatge més d'un sistema molt més complex i global per tal de canviar el món, no? És important crear aliances entre diferent gent i diferents col·lectius que es mouen, des de grups, cooperatives de consum, pagesos, sindicalistes, persones immigrants, dones, perquè no només hem de canviar el model d'agricultura i alimentació, sinó que per poder menjar millor i de manera més saludable i de manera més justa, cal canviar les regles del joc del sistema capitalista actual. Perquè aquesta lògica que avui impera en el model d'agricultura i alimentació, que van posar interessos particulars d'empreses a necessitats col·lectives, és la mateixa que regeix molts altres àmbits de la nostra vida. És la mateixa lògica que avui ens precaritzen els nostres drets laborals i que volen promoure aquests minijobs, no?, amb els quals ara ja no serem 1.000 euristes, sinó 400 euristes, no? Vull dir, aquesta lògica del sistema és la que privatitza la sanitat i l'educació pública, és la que ens tanca urgències, no? I com deia abans el company que m'ha explicat, no?, que fa una cinquena planta en l'hospital i llavors en deixa un funcionament de la quarta, no? M'ho comentaves tu, és una irracionalitat aquest model que tenim. I per tant el que es tracta és de canviar el paradigma del sistema capitalista i plantejar un altre model, un altre món possible, on el que regeixi el sistema siguin els nostres drets i el respecte al planeta Terra, no? I per canviar-lo, i per tal també de menjar millor, cal canviar aquest model, no? I això com ho fem? Doncs evidentment plantejant aquests vincles i complicitats entre política i interessos econòmics, i aquí el moviment del 15M hi ha portat molt, perquè com deia abans ens ha tornat l'esperança en que si ens mobilitzem, si sortim al carrer, si lluitem tots i, totes juntes, podem canviar el món i podem canviar les coses. I això és molt important, no? Perquè justament el principal enemic del sistema és que els de baix ens organitzem i comencem a perdre la por, perquè quan comencem nosaltres a perdre la por és quan els de dalt la comencen a tenir. I des d'aquest punt de vista és fonamental, doncs, plantejar aquestes alternatives polítiques, perquè només així canviarem el sistema. I per tant ja m'agradaria acabar ja la intervenció amb una última reflexió, que és que si volem menjar bé el que cal és més democràcia en l'agricultura i l'alimentació, i per tant exigir aquesta democràcia real ja que plantejava el moviment dels indignats i les indignades a les polítiques agrícoles i alimentàries, i que les polítiques agrícoles i alimentàries estiguin al servei de la gent i no dels interessos empresarials. Moltes gràcies. Bé, com que això era una conferència de debat, diríem que passem a la segona part, no? Perfecte, d'això es tracta, d'això es tracta. Si algú té alguna pregunta a fer, doncs res, aixecar la mà i fer-la, i suposo que si la sap contestar, la contestarà. I tant. Espero que la tramuntana no... Digues. El otro día estaba... Bueno, tuve la oportunidad de hablar con un arqueólogo experto en semillas, antiguas y esto, y por lo visto encontraron unas semillas de antes de la Guerra Civil, me parece que eran de cebada o trigo o algo así, y parece ser que las van a intentar reproducir, pero les ha dado una subvención la Caixa, era, ¿no?
para que lo sepas. Ajá. Espera, que me hago la coleta. Vale. Deja aquí. Porque me imagino que lo que harán será, no sé si lo intentarán desarrollar esta semilla para sacar nuevas generaciones a nivel del Estado, con el CSIC o lo que sea. Pero pero les paga la Caixa, ¿no? Dices. Me parece que la subvención es de la Caixa. No te puedo asegurar todo esto muy bien, pero por ahí van los tiros. Por si acaso puedes... Sí, ¿no? Lo de la Caixa, seguro. Muy bien. Pero no sé si lo va a desarrollar el Estado, o que el caso es que a estos arqueólogos les ha dado una subvención para investigar estas semillas y a ver qué hacer con ellas. Y quedarán en manos de la Caixa, claro. Bueno, no sé si voleu, començo contestant i llavors hi ha més qüestions. És interessant veure com cada cop més veiem com interessos privats ens estan entrant també en l'àmbit de l'agricultura ecològica. Perquè d'una banda ho veuen un nínxol de mercat, no? Com que hi ha cada cop més gent que consumeix productes ecològics, hi ha moltes vegades fins i tot per una qüestió de menjar bé. Hem assistit a un context de cada cop més escàndols alimentaris, no? La gripe A, bueno, la grip porcina inicialment, però bueno, també està vinculada al model de producció porcina dels animals, no? Però bueno, les vaques boges, els pollastres amb dioxines, llavors la E. coli, que no va resultar la E. coli, però cada cop hem vist més escàndols d'aquests temes i això fa que la gent es preocupi per la seva alimentació i opti per un consum d'aliments ecològics, no? Clar, és molt important aquí dir que bueno, no només per canviar les coses cal consumir productes ecològics, sinó que cal plantejar canvis que vagin més enllà, perquè jo per consumir ecològic no només puc comprar-lo un grup o una cooperativa de consum, cal que també es plantegin canvis polítics, cal que es prohibeixin els transgènics si vull menjar ecològic, perquè si no a través de la polinització i l'aire hi haurà dir que tota l'agricultura, tant la convencional com l'ecològica, serà transgènica. O si vull menjar ecològic, cal que si hi ha gent jove que vol treballar a la terra, doncs que tingui accés a la terra i per tant que hi hagi un banc públic de terres. Aleshores, des d'aquest punt de vista, malgrat que cada cop hi ha més gent que s'introdueix en aquests àmbits de l'agricultura ecològica, és molt important la perspectiva política. I perquè també ens trobem que cada cop més doncs, sorgeixen supermercats ecològics, però que clar, la seva lògica és la d'un supermercat, que apreten el proveïdor per aconseguir el producte a baix cost, que exploten la mà d'obra i no impliquen un canvi real. O pots trobar producte ecològic en aquests supermercats o en alguns llocs que és producte ecològic que et ve d'Amèrica Llatina o que és producte ecològic que s'ha elaborat a Andalusia explotant la mà d'obra immigrant sense papers. Hem de pensar que l'estat espanyol és un dels màxims productors d'agricultura ecològica per l'exportació. Per tant, s'aplica el mateix model de l'agricultura industrial a l'agricultura ecològica. Llavors, viatja milers de quilòmetres i s'acaba venent a Alemanya, a Holanda. Clar, quan es planteja un model alternatiu, moltes vegades parlem no tant d'agricultura ecològica, sinó d'agroecologia, que vol dir que no només sigui un producte al qual no s'hi hagi aplicat insums químics, fitosanitaris, transgènics, etc., sinó que també tingui un component social, que s'hagi pagat un preu just als productors, als pagesos, que s'hagi produït tenint en compte el territori, aquesta agricultura de proximitat que més enllà de tenir un valor ecològic també té un valor social. Tot això ho explico perquè de la mateixa manera que ara que la Caixa doncs, tenia interès en aquest projecte, també ens trobem com empreses privades, com supermercats, venen producte ecològic, però clar, els supermercats no són agents de transformació social. El que volen és guanyar diners i que col·loquen algunes de les seves prestatgeries quatre productes ecològics d'una banda per netejar-se la imatge, per justificar les seves pràctiques globals injustificables i per fer negoci si hi ha un nicho de mercat que demanda aquest producte. Però que clar, un canvi de fons no implica anar a comprar doncs, el producte ecològic al supermercat, és una opció, està bé, tal, però no implica un canvi real. No? Un canvi real implica plantejar alternatives al model de consum dominant, implica també no només consumir així, sinó mobilitzar-nos per canviar les coses, i per tant, evidentment, exemples com els de la Caixa no ens ha de sorprendre i cada cop en veurem més, perquè d'una manera, en el cas de les llavors, és una manera de fer-se amb el control de la llavor, però també estem veient com cada cop més empreses privades intenten picar l'ullet a l'agricultura ecològica per netejar-se la imatge o bàsicament per fer negoci, no? I això també cal que en siguem conscients. Diu, hi ha dos nivells, que per menjar bé cal tenir pasta, no? I sí. Digues. I si no, és que... el supermercat, que és doncs, menjar de qualitat lenta, però de... si
Va. Bueno, això és una altra cosa. Està molt bé que ho plantegis perquè, aviam, d'una banda sí que és cert que en un context de crisi econòmica cada cop hi ha moltes famílies i persones que tenen dificultats per arribar a final de mes, i si tu no tens recursos, evidentment en un supermercat, depèn de quin producte, el pots trobar més barat, no? Però també hi ha molta gent que potser no està en aquesta situació i que, en canvi, la prioritat per gastar diners és gastar-se diners, potser anant a menjar fora i no comprant-s'ho en alimentació, en aliments de qualitat, no? Jo tenia un familiar meu que, bueno, el seu orgull era dir que comprava el menjar més barat possible, però llavors, evidentment, sempre portava robes de marca i tal, no? Vull dir que també ens hem acostumat a viure una societat en la qual donem molt poc valor a allò que mengem, com si el menjar, bueno, no, fos una qüestió de subsistència, quan en realitat som allò que consumim. I ens hem acostumat a gastar molt poc diner amb el menjar, però sí ens hem acostumat a gastar més diner, potser amb el vestir o amb d'altres qüestions tecnològiques, amb el telèfon mòbil, etc, etc. Per tant, més enllà de casos que és veritat, de gent que té una situació, bueno, de problemes econòmics molt greus, també hi ha gent que no té aquesta situació, però que igualment no es dona valor als aliments, no? Això d'una banda. I d'altra banda, també hem de pensar que a vegades quan anem a comprar al supermercat el producte aquell té un preu, però que també hi ha una sèrie de costos ocults, i el preu del producte que paguem no és tan barat com ens volen fer creure, perquè clar, si aquell producte ha viatjat milers de quilòmetres, això ha generat un impacte mediambiental i una generació de gasos d'efecte hivernacle que aquí els acabem socialitzant i patint entre tots i totes, i que no reflecteixen en el preu d'aquell producte. O que també quan aquell producte està elaborat, doncs això, amb un sucre que es posa que és aspartant, que és cancerigen, que això en moltes dosis pot tenir efectes en la nostra salut, si nosaltres ens posem malalts, aquests costos no els paguem amb el preu del producte ni l'empresa, els acabem socialitzant en la sanitat pública. Per tant, també hi ha una sèrie de costos ocults que els acabem pagant entre tots i totes, no? I a la vegada en grups i cooperatives de consum, a vegades el preu del producte no és tan car. En un supermercat ecològic sí que ho és, però depèn de quins grups i cooperatives de consum, si hi ha una relació més directa i un treball voluntari, a vegades es poden aconseguir costos més baixos, no? Que no és el mateix anar a comprar a una tenda, que pot ser més car el producte, o en un supermercat, que en un grup o una cooperativa de consum on hi ha una relació més directa amb el pagès i es pot abaratir costos. Bueno, volia dir una coseta també, que estem fent una col·lecta per la Fira Nadalenca, que és una altra cosa que s'està fent aquí, havíem acordat que recolliríem, i aquí hi ha una guardiola per si vulgui posar, també hi tenim xapes, i respecte a això, doncs, hi havia una cosa que de fet em preocupa, bueno, no em preocupa, però que ens passa aquí mateix a casa, no? Perquè no sempre ha de ser car tenir aliments o així, perquè quan, per exemple, es produeix en un hort, el que té moltes tomates, el productor, té moltes tomates en un moment donat de l'any i les pot donar si les pot distribuir. Què passa? Que si anem a comprar al supermercat paguem el distribuïdor directament, que encareix el producte, i a més tenen una producció contínua perquè sempre tenen tomates durant tot l'any i te les venen cares. I es pot tirar molt també, i de fet aquí ens passa, comprem el peix car i es tira molt de peix perquè hi ha peix que no es ven, i som nosaltres mateixos que girem la cara a això i no anem a comprar el petit productor estalviant distribuïdors, sinó que anem a comprar al supermercat i li paguem al distribuïdor que ens fot el preu que vol. Per tant, aquí a l'hora de consumir tots també som responsables de fomentar un model o un altre, i aquí doncs suposo que mica en mica és on ha d'anar entrant el canvi d'actitud que fem, no? I bueno, i això. Després, que el dia 8 de gener, en principi, farem un cinefòrum i passarem una pel·lícula i canviem allò. Però bueno, no, perfecte. Que l'Assemblea de Persones Indignades de Palamós, moltes gràcies per venir, perquè està molt bé tot el que portes. Molt bé. Seguim amb les preguntes. No, molt bé, molt bé. No arriba. No, jo volia preguntar sobre el món del cafè, el monopoli de la Nestlé, del cafè en el món, que fa que especula amb el preu, i bueno, va sortir allò de comer just, que es venia per pagar als treballadors un salari just, perquè clar, baixaven el preu del cafè a costa que la gent no cobrés per guanyar-se la vida. I a Amèrica del Sud, bueno, si ho tinc entès, van fer cooperatives de comer just, però ara diu que el fan a Xina, el cafè, bueno, la Nestlé, i va inventar això del Nespresso perquè la gent... Bueno, ho explico tu, que això és millor. Bueno, el que sàpiga, vale. Doncs sí, amb el tema del cafè o del cacau, són també aquests monopolis en els quals unes poques empreses controlen la seva producció,
paguen un preu extremadament baix als productors, i aquestes empreses, quan tu veus el preu que se li ha pagat al petit productor i el que ens ho ven l'empresa, bueno, el diferencial és impressionant i l'empresa és qui fa negoci, no? Llavors, fent aquest model de comerç internacional totalment injust, doncs es plantegen alternatives des del comerç just, des del comerç amb justícia. Perquè, clar, no només ens alimentem a vegades amb producte local, sinó que hi ha productes com el sucre o el cacau o el cafè que aquí no es produeixen per qüestions climatològiques i que s'ha de produir en els països del sud. Aleshores, aquí es planteja moltes vegades el comerç just com una alternativa, no? I el comerç just també ha d'introduir aquesta filosofia de la sobirania alimentària, de l'agroecologia que defensàvem, no? Perquè també hi ha debats amb el comerç just entre diferents punts de vista, perquè a vegades des d'alguns col·lectius es diu que per promoure el comerç just, aquest comerç just a partir del qual es paga un preu digne al productor, que implica que en aquestes cooperatives de productors hi ha igualtat, no, entre homes i dones, en la presa de decisions i en els càrrecs i en la manera de treballar respecte al medi ambient, etc. Hi ha organitzacions de comerç just que et diuen, bueno, per promoure el comerç just aquí el vendrem en supermercats, no? I això és un debat que afecta el moment del comerç just. I dius, bueno, està bé si tu vas a comprar el cafè de comerç just en un supermercat, però no només perquè venguis més paquets de comerç just en un supermercat canviaràs les injustes regles del joc comercial, no? És més important potser apostar en la compra de comerç just a través de circuits alternatius com tendes de comerç just o cooperatives de consum que defensen també un model alternatiu. Perquè, clar, quan es defensa el comerç just, hem de defensar un comerç just que també tingui aquesta perspectiva de sobirania alimentària i d'agricultura ecològica. Què vull dir amb això? Vull dir que han de ser projectes de comerç just en el sud o de producció de cacau a nivell de comercialització justa, però que siguin models de producció en aquests països del sud, però que també combinin amb models de producció diversificat autòcton. Vull dir que tu també pots fer un sistema de producció de cafè de comerç just des d'un punt de vista totalment per vendre tot el producte a l'exterior, en d'altres països, generant dependència del mercat internacional que compri o no aquest producte de cafè de comerç just que estàs tu promovent. Aleshores, l'important és promoure cooperatives que treballen temes de comerç just o de cacau amb temes també justos, però que a la vegada aquestes famílies que produeixen aquests productes també tinguin un sistema productiu agrícola diversificat que els permeti l'autoconsum i l'alimentació, i que una part d'aquesta producció que produeix a nivell d'aquests països la puguin distribuir a nivell autòcton en el seu propi país i l'excedent serveixi pel comerç internacional. Perquè si no passa allò que a Mèxic, que és un dels principals productors de cafè, i es veu un cafè soluble, perquè el cafè bo és per l'exportació, no? Llavors és també important defensar aquest cafè just a nivell local i que sigui un complement al que realment venguin a nivell internacional. Però evidentment molt interessant l'aportació, perquè ens permet això, no, debatre de que també aquell producte que aquí no tenim és important comprar-lo a través de vies de comerç just, però un comerç just que realment sigui diferent a circuits de supermercats i que aposti per un model que vol canviar també el sistema. Aquí un temps pot haver-hi gent que faci aquesta aposta, diu, bueno, doncs deixo de consumir cafè i opto per d'altres mecanismes. Però també, a vegades també hi ha gent que igual no renunciarà al cafè, no? Perquè està molt integrat dins dels nostres hàbits, això d'una banda. I llavors, vies de comerç just, vull dir, realment no és un problema si a través de transport marítim, que no tingui un impacte mediambiental, no en les quantitats d'avui en dia, però un transport marítim, una compra d'un producte que implica un ingrés per a aquests països complementari, perquè no hi hauria d'haver-hi dependència del cafè de comerç just que aquí podem comprar perquè aquesta gent pugui sobreviure, però si pot ser un complement també a nivell econòmic. Vull dir, si realment permet uns mecanismes que això no té un impacte mediambiental i a la vegada permet, doncs, uns determinats ingressos en els països del sud, jo crec que no és un element negatiu, no? I en el sentit que també cada cop això està més integrat dins la nostra vida quotidiana, i que defensar la sobirania alimentària tampoc implica que només mengem producte local, no? Sí, està clar que hem de tenir uns criteris de justícia social, mediambiental, que han de regir avui el consum, cosa que en aquests moments no passa. Però tenint en compte també, doncs, la societat en la qual vivim i les contradiccions que té viure en el sistema en el qual vivim, i fer canvis en la mesura de les nostres possibilitats, no? I potser algú farà canvis en un àmbit i algú altre en un altre, no? Perquè està clar que la coherència absoluta ningú l'aconseguirà, perquè arribes a casa i obres l'aigua Aigües de Barcelona, fixa Endesa si posa la calefacció, agafes el mòbil Vodafone, Movistar o el que sigui, no? És impossible la coherència absoluta, però sí que és important ser conscients de avui
perquè el sistema consumista és el que és i a qui beneficia, i veure quins petits canvis podem fer en les nostres pràctiques quotidianes i més enllà, no, no quedar-nos només amb el tema individual, sinó anar més enllà també en l'acció col·lectiva i plantejar un canvi de model i de projectes que permetin l'autoorganització, l'autogestió i la creació també d'alternatives en el dia a dia. Bueno, el producte, clar, això, el producte transgènic que més es produeix a nivell d'Europa i a casa nostra és el blat de moro, és la soja i és la colza. Són els productes que més es produeixen a nivell transgènic. Però va dir que no podia comprar tomàquets que no fossin transgènics. Clar, això, bueno, això és el que a mi m'havien comentat la gent de la campanya Som lo que sembrem, que és una campanya que va fer tot un treball de recollida de firmes per declarar una moratòria, no? Més enllà d'això, amb el tema aquest dels tomàquets, la veritat és que no ho sé. Avui el problema que ens trobem amb molts dels productes que consumim... Sí, bueno, doncs seria així si t'ho van comentar, no? El que avui en dia el que ens trobem, més enllà del consum de productes transgènics que aquí podem tenir, el problema amb els transgènics és que la major part del transgènic nosaltres el consumim per via indirecta, per el consum de carn, perquè tota la carn que avui es produeix aquí i que consumim menja pinso transgènic. Pinso que ve d'Amèrica Llatina i que és transgènic i que llavors per via indirecta nosaltres el consumim. Aquest és el principal, la principal ingesta de producte transgènic que nosaltres fem a través de via indirecta per la carn. Aleshores, hi ha d'altres productes que poden contenir transgènic en la seva producció, sobretot aquests que abans jo comentava, però sobretot també el problema ve amb el consum d'altres productes de fruita i de verdura pels productes que s'hi apliquen, que no són transgènics però són fitosanitaris, insums químics, que tenen un efecte molt negatiu en la nostra salut i també pels propis productors. Que a vegades no és tan sols ja el consum de producte transgènic, sinó d'aquest model d'agricultura industrial que porta a terme una sèrie de productes que s'apliquen, que això té uns efectes també sobre la nostra salut. Hi ha més cosetes? S'ha parlat molt d'agricultura i ramaderia, que suposo que és una mica la base alimentària, no? Però aquí tenim un port pesquer i també tenim la pesca. Hi ha algun tipus d'alternativa a nivell de poder consumir el peix que tenim aquí a Palamós? La majoria de ciutadans de Palamós no consumeixen el peix de Palamós i, bueno, no sé, crec que és una mica un d'aquests problemes que també estem parlant, no? Pesquem peix, l'importem a diversos llocs i resulta que nosaltres no ens en podem beneficiar. I part d'aquest peix a vegades, doncs, perquè hi ha un excedent, s'ha de llançar al mar i no es pot aprofitar. Hi ha algun tipus d'alternativa a Catalunya o que s'hagi fet al respecte? Així com alternatives a nivell de producció agrícola o ramadera n'hi ha bastantes, hi ha un treball molt important fet a nivell de coordinació de diferents experiències d'aquest tipus. A nivell de pesca jo crec que justament una mica l'esglou dèbil, no? Que no estan tan treballades a vegades les alternatives o les coordinacions de les alternatives que avui en dia s'estan portant a terme en aquest sentit. Aquí n'hi ha una que el Jordi ens podrà explicar, però em refereixo que hi ha a vegades iniciatives a nivell de, bueno, pesca artesanal que tu abans em comentaves, sí, que no, potser... Ja. Ah, doncs ens ho explica el Jordi, que ho domina millor que jo aquest tema. A veure, a nivell de pesca hi ha una situació en port i en flota pesquera aquí a Catalunya, que és Cambrils, que en un moment donat decideixen, d'alguna forma, com passada la confraria, passada tot el sistema aquest que està funcionant des de fa segles, i s'opta per una distribució directa de barca a peixateria. O sigui, hi ha una sèrie de peixateries del propi poble que venen directament al peix de les barques, sense passar, sense fer aquest pas previ de confraria. No? Hi ha sí que hi ha excedents, evidentment, sí que surten de Cambrils, però hi ha un primer consum important de tot el que està produint allà dintre de la pròpia vila. També és una mica semblant amb alguns aspectes de Palamós, en el fet que també hi ha tota una restauració molt important a primera línia de platja, a primera línia de port, que és gran consumidora del propi peix de la vila, i realment aquesta, diguem que ja sí que acaba de funcionar, amb els seus problemes, no és senzill, perquè no, les coses són menys senzilles, no? Però fa uns quants anys que està funcionant i sí, és l'única experiència que realment diferent que hi ha a nivell de confraries a tot Catalunya. Sí, d'entrada jo m'agradaria un fora podi mentre la...